Hola, cuinateques! Avui us portem un lluç a la marinera ple d'aromes del mar, amb les seves cloïsses, els seus musclos i, com no, amb les seves gambes. El primer que farem serà una salmorra amb aigua ben freda i sal. A continuació, afegirem un grapat de cloïsses i d'aquesta manera aconseguirem treure el màxim de sorra possible. Ara anirem cap als fogons, on enfarinarem els trossos de lluç i a continuació els fregirem en una cassola amb força oli. Un cop els tinguem una mica dauradets, els retirarem de la cassola i els reservarem. Ara serà el torn de les gambes. Les marcarem durant 1 minut per cada costat. Un cop les tinguem, les reservarem. Aprofiteu per subscriure-us al nostre canal i activar la campaneta per no perdre-us cap recepta. Vinga, anem pel sofregit. Posem oli a la cassola i afegim un gra d'all picat, una ceba, mig pebrot verd i un quart de pebrot vermell tallats a trossets petits. Immediatament afegim una fulla de llorer i una nyora. Deixarem coure durant uns 10 minuts, però anirem hidratant amb aigua o fumet de peix de tant en tant. Un cop passats els 10 minuts, aromatitzem la cassola amb una culleradeta de pebre vermell fumat i li afegirem 2 tomàquets ratllats. Deixem coure durant uns 2 minutets. Mentrestant, posarem 1 litre de fumet de peix a escalfar en un altre fogó. Recordeu anar removent de tant en tant, Un cop passats els 2 minuts, regarem la cassola amb 125 mil·lilitres de vi blanc i deixarem evaporar l'alcohol. Ara serà el torn d'incorporar els trossos de lluç a la cassola. Vinga, va, que això es va posant interessant. A continuació, afegirem fumet de peix a la cassola fins a mig cobrir els trossos de lluç. Sacsejarem la cassola per acomodar el lluç i afegirem el grapat de cloïsses. Seguirem amb la incorporació d'un grapat de musclos. Tornem a sacsejar, tapem i deixem fent xup-xup durant 5 minuts a foc suau. Mentre la cassola va fent xup-xup, farem una picada amb un paquet de picada comercial i una culleradeta d'all i julivert picat. Un cop passats els 5 minuts, serà l'hora d'afegir la picada que hem preparat i a continuació incorporem les gambes que havíem marcat a l'inici de la recepta. Mare meva, quina oloreta! Ara tornarem a tapar la cassola i ho deixarem cuinant-se durant els últims 5 minuts. I no ens digueu que això no fa bona pinta!